suerte si me lleva y no te vuelvo a ver. F. G. Soy el rico canechino y mandarín, que he venido desde fin de la ilusión. Mi coleta es un tamaño colosal, que con ella me divierto sin cesar. El mandarín, la otra tarde me metí en un cafetín, con mi china y mi coleta merendar. Y me dijo con su gracia singular, solo quiero canechino y mandarín. El mandarín. Muy bien, y ahora a cantar. Chocolate, la golosina que nunca. Porque contiene cacao. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra, como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Ya va siendo hora de que lo piques, lo vayamos a la cama. ¡Ale! Vamos a la cama, que hay que descansar, para que mañana podamos madrugar. Vamos a la cama, que hay que descansar, para que mañana podamos madrugar. Yo soy aquel negrito del África tropical que cultivando cantaba la canción del colacao.
Y como verán ustedes, les voy a relatar las múltiples cualidades de este producto sin par. Es el Colacao, desayuno y merienda. Es el Colacao, desayuno y merienda ideal. Colacao, Colacao. Lo toma el futbolista para entrar goles. También lo toman los buenos nadadores. Si lo toma el ciclista, se hace el amo de la pista. Y si es el boxeador, golpea que es un primor. Es el Colacao, desayuno y merienda. Es el Colacao, desayuno y merienda ideal. Colacao, Colacao. Mi joven león, ven, ahí está. Ahí van los jóvenes leones a luchar. Cuánta energía, siempre adelante, como les gusta Nesquik. Ahí van los jóvenes leones de Nesquik. ¡Ah! Españoles, Franco ha muerto. Si tu vas en bicicleta, si tu vas en bicicleta, once again, si tu vas en bicicleta, once again, si tu vas en bicicleta, si tu vas en bicicleta, once again. Cinexin, el proyector de bobina continua. Adelante, atrás, incluso para la imagen. Cinexin, el cine sin fin. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes fan honor. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes fan Maria, perquè una hora té més de punt i l'altra la té més. Ja podeu seure. Bé, senyor, això ja m'agrada més. I això que no sou tant, eh? Oh, i és difícil ja. Escolti, preciós. Al final quedarà xuli, eh? Per ser molt improvisada. Què bo? Això no és veritat. Home, déu-n'hi-do, eh? Bueno, més que improvisada, poc temps. Bueno, però és igual, perquè així si algú mira aquí, no mira allà, jo no mira. És igual, s'està.
La cultura es un elemento esencial en la existencia de todo colectivo humano. El facilitar el acceso a este hecho cultural es la tarea que se ha planteado el actual ayuntamiento. En el marco de la enseñanza se ha dado un impulso notable al objetivo de que todos los niños de Premià de Mar puedan gozar de una educación digna. La nau como escuela bressol municipal y las recién estrenadas aulas de la Lió son las principales realizaciones. No obstante, no basta con garantizar una adecuada escolarización, sino que estos alumnos, y por añadidura toda la población, han de encontrar un espacio para sus inquietudes y necesidades culturales. La inauguración de las instalaciones de la biblioteca ha sido otro de los hechos fundamentales que han contribuido a mejorar notablemente el nivel de los equipamientos culturales de Premià de Mar. El museo vendrá a redondear el conjunto de la masía de Can Mané. Sant Cristòfol, Bonamat, Verge de Montserrat, Institut de Formació Professional Cristòfor Ferrer i l'Escola El Dofí, del col·lectiu d'escoles del CETEC, companys que reivindiquen la integració de les seves escoles a la xarxa pública, plegats i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Premià de Mar, hem organitzat i convocat aquesta festa per donar constància de l'ésser de l'escola pública, dels seus problemes i mancances i de la nostra ferma voluntat de lluitar en defensa d'un ensenyament públic i de qualitat. Formem una gran família i agermanats se'ns obre el camí i tindrem més força per recórrer-lo, vèncer obstacles i arribar a assolir els objectius plantejats. Una pino felices, una cima di un monte, quando vedi un ragazzo lo saluta tots. Sí, si us plau. Si no calleu, serà difícil poder començar, L'ampliació i millores de l'Escola 6 de Premià no és pas un atzar, sinó que és fruit de la voluntat d'uns pares desitjosos de tenir una educació cristiana per als seus fills a Premià de Mar. Hauríem de col·laborar tots amb el nostre silenci perquè això que anem a fer ara sigui de debò una celebració de la fe. Ara el senyor cardenal amb els sacerdots i tots els que vulgueu, ens dirigirem a la imatge que hi ha de la Mare de Déu de Lourdes aquí al pati i allà el senyor cardenal beneirà una imatge de la Mare del Diví Pastor
i descobrirem també una làpida. Acabem la celebració cantant tota la vida vull jo al Senyor. Agrair-vos la vostra presència avui aquí. Ens apleguem per fer-ne festa, per celebrar, per recordar-nos que fa 100 anys els germans arribaren a aquesta vila marinera. Com a veí ens feia molta il·lusió i com a persona lligada també i vinculada a la Salle, a través dels seus familiars, doncs que ens dirigeix unes paraules i ens fes el pregó de benvinguda d'aquest aniversari del centenari de la Salle Premià. Clar, inclús els que procurem parlar el català d'en Pompeu Fabra, moltes vegades diem els hermanos, una paraula que ha quedat així, no? Ahir comentava amb vostè que no és una paraula, això dels hermanos, que ha quedat no del tot per bé, per això no per tot per bé.